Tenim el plaer d'oferir-los una estrena mundial. Iniciarem la nostra actuació amb el Ball de la Muixeranga de València. Les muixerangues actuals tenen els seus orígens al Ball de Valencians. Les figures que han perdurat eren el remat del ball, l'eclosió final de la dansa. La Muixeranga València, en el seu intent de recuperar i recrear la cultura valenciana popular i festera, ha teixit aquest ball fruit del treball del nostre company David Castillo Ferri.